responsables de la gestió del Consorci de l'Estany Lloars i Vilassana, i el que volia fer només és donar-vos la benvinguda i agrair-vos que hagueu volgut participar en aquests tallers o en aquestes jornades, que sigueu els primers, perquè això sí tindrà continuïtat en el temps. I en tot cas farem un altre grup, i amb tota probabilitat l'any que ve, segur que ara estem parlant només de 2 setmanes, aquesta i la que farem al mes d'agost, però molt probablement n'hi farem bastantes més perquè hi haurà molta més. 151. La gent de la comarca li va ser molt greu que el dessequessin i per tant ja el tenim al 95% de capacitat. I bé, aquí tenim el petit... Estrany, no? En llatí, però bueno. I el Porcengol podem trobar aquí l'estany. A veure si ho tinc per aquí. A part, sí. Penseu que la guineu, per exemple, acostuma a ser molt presumida. I amb la cua acostuma a netejar-la, a fregar-la pels arbres perquè sigui més violenta. A part, si per la cua no n'ha por. Si algun animal la fereix i no sé, la cua se l'emporta, a vegades és molt negatiu pel medi ambient. Aviam, aquí tenim les diferents tipus de serps que hi ha. Damunt de l'aigua. I aquí a l'estany i a les zones humides normalment en trobareu molts. El gripau comú, el coneixeu? El gripau teniu que vigilar perquè a vegades